12 minuts, arribarem a les 11 i ho portem anunciant des de fa una estoneta. Ens ha vingut a veure l'Alícia Buil, que és portaveu d'UGT-FICA a Catalunya, Federació d'Indústries de Catalunya. Alícia, molt bon dia, com estàs? Bon dia. Gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres. El dia que vulguis també pots venir a les tertúlies, eh? Moltes gràcies. Ja has vist que són molt animades, eh? Molt animades i entretingudes, i tant. També et diré que cada dissabte no ve la Gemma Torelló. Molt bé. Per què hem convidat a l'Alícia Buil? Perquè el sector industrial de Catalunya representa gairebé una quarta part del total d'Espanya. Estaríem parlant d'unes xifres d'un 23,48%. Què vol dir això? Vol dir que qualsevol crisi en aquest sector afecta de forma molt important a una economia, l'economia espanyola, que continua sent molt dependent del sector de serveis. Les xifres recollides en el tercer trimestre de l'any no ens permetrien ser massa optimistes. La indústria catalana ha perdut poc més de 14.000 llocs de treball en els darrers 3 mesos. I això podríem dir que és la continuació d'una tendència que ja ve de lluny. L'any 1999, el sector industrial català ocupava el 27,3% dels treballadors. Un percentatge que ara és del 16%. Sí. I són xifres, jo crec, Alícia, que són preocupants. I tant que ho són, i tant que ho són. Bé, jo sóc l'Alícia Buil, com has presentat molt bé, Goyo. Sóc la portaveu de la Federació d'Indústria, Construcció i Agro de la UGT de Catalunya. I tal com deies, aquestes xifres a nosaltres ens preocupen molt. Ja venim de mesos enrere denunciant públicament, a més, aquesta situació, perquè no és que el sindicat tinguem una bola de vidre, sinó que nosaltres analitzem molt bé les dades i estem veient la mateixa simptomatologia que va haver-hi el 2003, a la crisi del 2003 i el 2008. Que la indústria catalana va ser la primera afectada, a major mesura, perquè també la indústria catalana, o sigui, Catalunya concentra la quarta part de la indústria de tot l'estat espanyol, i quan nosaltres veiem que la indústria catalana comença a patir una crisi, encara que no vulguin que es digui així, però bueno, doncs sabem que això anirà més i a més s'estendrà per tot l'estat. Ja. Les causes, sabeu quines són les causes d'aquesta pèrdua? O d'aquesta crisi o d'aquesta situació, diguem-ho així? Hi ha una inestabilitat, però no només política i a nivell global. També hi ha una inestabilitat també econòmica. És a dir, tenim el Brexit, que no sabem com acabarà. Tenim la crisi dels arancels també amb els Estats Units, que això tindrà una afectació, esperem que no, però pot tenir una afectació sobre el sector industrial agroalimentari. Després tenim també la crisi o el desencontre que hi ha entre la Xina i els Estats Units, encara que sembla que els darrers dies... Sí, qualsevol cosa que passi a qualsevol racó del món ens afecta. Exacte. Això és així. I l'economia catalana, és cert, i la indústria està enfocada a l'exportació. Llavors, això clar, quan has de fer una inversió a llarg termini, doncs evidentment aquests factors que són més econòmics, econòmics i polítics, és una barreja de tots els dos aspectes, doncs influeixen. Nosaltres parlem amb les empreses, parlem amb els empresaris i els hi diem, no? Ells s'aprofiten perquè preventivament poden fer expedients i acomiadar la gent, per la reforma laboral els hi permet, llavors preventivament doncs, adopten aquest tipus de mesura. És a dir, què faig? M'atrec la gent de sobre i espero a veure què passa. A veure què passa. És una situació que és extensible a tota Europa? Alemanya no. Alemanya té molt clar que aposta per la política, o sigui, que aposta per la indústria, volen continuar sent el motor econòmic i el motor industrial d'Europa, i encara que poden patir la crisi, sí que posen mesures per tallar-la de socarrel i fer un altre tipus de política industrial. És a dir, estan apostant per les bateries elèctriques, estan apostant pel cotxe elèctric. Això al nostre país encara no ho hem vist. Ja. Que tenim clar que d'aquí a pocs anys anirem al vehicle elèctric, està clar, però hi ha alguns països que ja estan treballant i ja estan apostant. O sigui que es situaran a davant de tothom perquè ja ho portaran treballat des de molt de temps enrere. S'ha parlat molt de la fuga d'empreses catalanes degut als conflictes polítics. Algunes fonts afirmen que des de l'any 2017 han marxat 5.600 empreses de Catalunya. Incideix també en el sector industrial, això? Al final, l'afectació real nosaltres no la notem. O sigui, han traslladat la seu. La indústria continua aquí, la producció continua aquí. És a dir, és la seu que s'ha traslladat. I no en tots casos ha estat pel tema polític.
D'altres eren ja decisions preses amb anterioritat, vull dir. Però la producció continua aquí. O sigui, nosaltres no volem enfocar només en això. Si vivim en un món global, hi ha molts més factors que incideixen a la decisió d'una empresa d'implementar la seva producció a Catalunya o no, o deslocalitzar-la. Llavors, hem de fer polítiques amb unes mires més àmplies i a llarg termini, i això és el que nosaltres li reclamem tant al govern de la Generalitat com al govern de l'Estat. És a dir, no podem anar a mirar amb una visió micro i només de lo que ha passat perquè una empresa puntual ha fet això. No? Si nosaltres analitzem les dades molt fredament. I el que hem d'anar és a fer polítiques mirant què està passant a la resta del món i ser capdavanters, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat. I és que anirem a més. Europa. Què vol fer Europa? En què es vol convertir Europa? En què es vol convertir Europa? A Fra Blanco, tens el micro obert, Si vols dir alguna cosa, digue-ho, però parla-li al micro. Comparteixo absolutament, clar, només faltaria. A més, ella és l'experta i la portaveu en matèria, no? Però només per secundar, clar, al final Alemanya té molt clar, no?, quin és el seu objectiu i que passa efectivament per una absoluta i rotunda necessària estabilitat. I en aquest sentit, clar, portar una mica des de la vessant política, no? L'estabilitat en el marc d'un govern espanyol encara a dia d'avui no la tenim, i l'estabilitat en el marc d'un govern català està absolutament bloquejat. Llavors, clar, efectivament, això va... Són tantes causes que... Clar, això va en detriment d'aquests objectius que UGT fica per deferència, naturalitat i representació entenen com a prioritaris, que és la indústria, és el motor, som el quart motor industrial d'Europa. Sí. Però la inversió estrangera també ha caigut. La inversió estrangera ha caigut aquí i ha caigut a la resta també. Vull dir, també això s'ha de posar en context. Nosaltres el que sempre li hem reclamat al govern de la Generalitat és, escolta, anem a fer un canvi de model productiu, nosaltres perquè parlem des de Catalunya, des de la UGT FICA de Catalunya, anem a fer un canvi de model productiu i a mirar d'equilibrar les empreses que estan tancant, les empreses industrials, i compensar això i anar a créixer. Això no està passant. Fa un any es volia, des del govern, només ho van anunciar, de passar que el PIB industrial català passés del 20% al 25%. No s'ha complert. Si aquest era un objectiu, hi havia una política clara, que a més es va parlar al Pacte Nacional d'Indústria, per anar a aquest camí, ens hauran de donar explicacions de per què no estem aquí. És que és molt heavy, perquè això ho està dient l'Alicia i em ve al cap una frase. És a dir, la UGT FICA no li està dient als governs, escolti'm, faci vostè o facin vostès millor els seus deures. No, els està dient, faci vostè els deures. O sigui, porti vostè a terme la seva cartera. És tan heavy com això, no? No desatengui a la indústria catalana i comenci a implementar les mesures necessàries. I després, deixi'm a mi reconèixer i exigir condicions. Però és que ja em sembla molt heavy que la UGT li hagi de recordar als departaments que han de fer la seva feina. Escolteu, el zero també tindran a veure amb tot això? Els zero... Els expedients de regulació d'ocupació? Al zero, aquí n'hi ha també analitzant les dades, n'hi ha la part d'expedients d'empresa principal que s'està destruint ocupació de l'empresa principal per subcontractar-la a través d'empreses de serveis. Després n'hi ha deslocalitzacions, en aquest sentit, i després n'hi ha EROs preventius. EROs que ens hi trobem a pèrdua d'ocupació estable a l'empresa, ocupació fixa, per entendre'ns, i que s'està substituint, no es vol substituir per treball temporal i per ETTs. I això ho haurem de, quan ho veiem, denunciar-ho, però com la reforma laboral permet fer aquests EROs preventius, doncs, escolta, ja d'inici la gent fixa amb una feina estable va al carrer. I això és el que nosaltres estem denunciant des de l'inici, la derogació de la reforma laboral. No ens queda massa temps, ens queden un parell de minuts, 2 minuts per arribar a les notícies de les 11. Sens dubte l'Alicia Bohill ens vindrà a veure en més ocasions i la convidarem a les tertúlies, perquè clar, aquests temes socials jo crec que s'han de parlar també a les tertúlies, no només quedar-nos pura i durament amb la informació d'última hora i sobretot pràcticament sempre la informació marcada per la política. Jo només una cosa, quan la indústria de Catalunya alça la veu, compte, perquè qui marca l'estabilitat de la feina, en aquest cas, depenent, i és sobretot una ocupació estable i és una ocupació que marca tendència pel sector serveis i els està alçant la veu i està dient compte que no s'està tenint,
preocupem-nos, perquè o no hi ha país si no hi ha indústria a Catalunya, i no hi ha ocupació estable si no hi ha indústria a Catalunya, perquè l'alternativa, i jo que vinc del sector serveis, és un sector ultra precaritzat, que s'està menjant l'estabilitat del país. Ja està. Suposo que s'està apostant per un canvi de model productiu, apostar vosaltres per un canvi de model productiu basat en una política industrial que garanteixi inversió en investigació, innovació, coneixement, etc. Sí, nosaltres vam reclamar des de l'UGT FICA una reunió específica amb el Departament d'Indústria per tractar tots aquests temes i bueno, els hem trobat receptius i que ens donaran data per reunir-se. Per nosaltres no volem ser els Pepito Grillo, el que volem són solucions, seure'ns, parlar i que es comencin a fer coses. No, o sigui, l'època de la diagnosi ja l'hem passada. Ara el que hem de fer és implementar polítiques. Clar, així de ràpid. Molt bé, repeteixo, Alícia, de debò, estàs més que convidada i t'ho recordarem, T'ho recordarem. Moltes gràcies. Afra Blanco, moltíssimes gràcies. Merci, Goyo.